Probablement, la pujada en bicicleta fins al port de la Bonaigua és una de les més emblemàtiques del Pirineu per la seva duresa. S'arriba a gairebé 2.100 metres d'altitud i permet connectar la comarca del Pallars Sobirà amb la Vall d'Aran, de manera que obre la possibilitat a un gran ventall de recorreguts per gaudir de la bicicleta de muntanya.